Hola, hola, benvingut un altre cop al meu canal. Avui ho faré dret, vale? Serà un experiment per mi, perquè sempre ho feia sentat i em notava com menys lliure, vale? Per moure'm. Així que avui ho faré dret i a veure com va anar el vídeo. Avui l'empresa Militado m'han enviat aquest paquet, vale? I surt un avionet, us ensenyo una mica la capsa. Vale? I a l'interior hi ha una altra capsa, però aquest cop és metàl·lica o de plàstic, vale? I una targeta, vale? Que és així, tens així i al darrere tens així. Si voleu pausar, doncs aquí ho teniu, vale? Que és la garantia. Vale? Doncs els de Militado m'han enviat aquest rellotge i em fa moltíssima il·lusió. Aquest cop no és unboxing, vale? Ja l'he fet servir per donar un review molt més ampli d'uns quants dies que l'he portat a la muñeca, vale? Per què he fet això? Per donar una opinió molt més sincera i no dir, pues té això i això. No, us vull dir les coses bones i les coses dolentes d'aquest rellotge, vale? Per si és un rellotge, vale? És aquest rellotge d'aquí. A veure si es veu. Fantàstic, vale? Doncs ara ho trec d'aquí i us ho explico tot a la perfecció, o almenys ho intentaré, vale? Estic ficant tot bé. Vale, aquest rellotge és un rellotge Field Watch. Què és això? Doncs que és molt simple, però té uns avantatges que altres rellotges no tenen. Com per exemple, pot semblar cutre això, que tenen els 12 i els 24 hores, vale? Això serveix per la gent que necessita l'hora ràpid, vale? Com poden ser espies, militars, etc, vale? O infermeres, també poden fer servir això. Així que això. Aquesta rellotge, vale? És o sigui, el look to look, vale? O sigui, d'altura són 47,5 mm, vale? I després d'amplada, vale? Que és de la corona fins a l'altra banda, és de 38 exactes. D'amplada, només el rellotge sense la corretja, d'amplada d'altura, és 9,5 mm, vale? I després el lag, que és això de la corretja, són 20, si algú està interessat. Després, el moviment és un Miyota 2035 quarts, vale? Que és un quarts japonès. O sigui que és un moviment bo. El model ja el teniu a la descripció. I el vidre és Safiro. Vale, és un vidre Safir, vale? Que és domed, que és que fa una mica de cul, perquè m'enteneu, vale? Que fa com així, vale? Que no és recte, sinó que fa una mica de curva. Vale, i té una Luminous, vale? Què és això de Luminous? Doncs ara us ho explico. El Luminous és la llum de l'interior. Com es pot comprovar això? Doncs agafant la llinterna i estant un rato així, vale? Això es pot fer amb una llum artificial com una llum natural, com el sol o el dia a dia, vale? Després, mentre faig això, us explico. Té un braçalet NATO, vale? Que és un caqui, el color caqui i amb negre, vale? O sigui, així. És tot negre amb una línia de color caqui
un verd. Un verd fosc, es pot dir. I aquest rellotge té una resistència a l'aigua de 100 metres de profunditat, vale? O 10 bar, per ser més explícit. Vale? Aquest rellotge, a veure si es veu... No, encara no. Abans, vale, anava pel carrer i he entrat en una botiga i s'ha vist, en plan, uau, perquè sabeu tot bé. Igualment us ficaré una imatge per aquí dalt, també, després, quan ho ensenyi, i així, doncs, ho podeu veure. Doncs això després, això ho va xupant la llum, vale? I després ensenya. I dura un rato. No és etern, ni molt menys, però almenys dura un rato llarg la llum aquesta, vale? És una cosa verda que ja veureu. No veureu. Ah, sí. Sí, però no sé si ho veureu del tot. Ho veieu una mica? Bueno, igualment us ficaré una llum, una foto. Però es veu... Mira, faré una cosa. Faré un vídeo, vale? O us ficaré una foto, vale? Us ficaré aquí. Mira, us fico la foto directament i m'oblido. La foto es veu igual que aquí. L'única cosa és que tinc tota la claror i, bueno, em teniu que creure. D'especificacions ja està. Vale? El rellotge, molt bé. Per la gent que vol un rellotge normal, resistent i que es pugui mullar perfectament. Si voleu anar a la platja o a nedar o alguna així, doncs fantàstic. És ideal. Vale? Aquest com l'Iron Way. L'Iron Way, que teniu un vídeo, aquest d'aquí. És un field watch també. Vale? Diferències es noten. Aquest és 42 de mida i això és 38. Vale? D'això, d'amplada així. Sí? Aquest el deixo perquè no és el seu vídeo. Però molt bon rellotge també l'Iron Way. El recomano molt, vale? I té també la mateixa luminositat, sinó una mica més, perquè en aquell les lletres es veuen, vale? I en aquest també. Però no és les lletres, sinó les estrelles, els triangles i els tics i els palets, vale? Si us feu una idea. Ja haureu tingut una imatge a l'editor, fabulós editor, i us haurà deixat una imatge. Vale, coses dolentes que li veig que podrien millorar això. Vale, doncs primer de tot fer-ho més gran. Perquè la meva muñeca és petita, vale? I imagina't, doncs, que vols un rellotge d'aquestes característiques. Ara, quan tens una muñeca com a tal, ja estàs buscant el que estàs buscant, vale? I abans de comprar una cosa d'aquestes ja us diuen la mida i tot això del rellotge, vale? I saps la teva muñeca. Per exemple, jo faig 18 centímetres, vale? de circunferència de la meva muñeca. Són 18 i mig, depenent de l'estació i tot això, vale? Així que això. Què més puc dir? Vale. El rellotge està molt complet. És molt complet. Només em falta que sigui una mica més gran i la data. Una data, perquè només tinc els números. No tinc una data com aquí, que tinc aquí al aquest costat la data, que diu el dia i el número de dia, vale? Wednesday 24th, que diu el dimecres 24 i és correcte, és el dia que us estic gravant. Doncs aquí em falta, vale? El rellotge com a tal està bé, està molt bé. El trec, perquè podeu veure al darrere, està només la marca. Hi ha la marca, vale? Això està molt ben aconseguits i són bons. La corona no hi ha res, és simple. No és com l'Iron Way, que té la marca i tot això, vale? I això. El rellotge com a tal, un 10, vale?
L'única cosa és que jo, si fos el fabricant, ho faria diferent. Per exemple, ficar una data, el dia i això. Si ho fan a un futur, segurament ho ficaran i serà una mica més gran. I això. El vidre, molt bo, vale? Perquè l'he comprovat amb una eina que tinc de ratllar i no s'ha ratllat i és safir de veritat. L'altra cosa que canviaria és la corretja, vale? Per exemple, la corretja del Ironway és suau, és resistent i suau. Aquesta és resistent, perquè és resistent, però és més aspra, és més dur, com m'ho podem dir, vale? No és suau, sinó és aspre, és dur, no és tan agradable, és molt bona corretja, però no és tan agradable com les altres corretges. Què més us puc dir sobre aquest rellotge? Vale, un cop està a la muñeca, està bastant bé. O sigui, no molesta, t'oblides que portes un rellotge i cap queixa. Vale? Ho veus? Un moment, ja el tinc un altre cop col·locat i tot. Perquè ho podeu veure a la meva muñeca, doncs es veu bastant bé. Es veu un rellotge, un tamany bé. Vale? Per mi una mica més gran seria encara ideal, encara millor, però aquest tamany, per el que busco jo, que és anar a la piscina, anar a nedar un dia a la piscina gran, o a la platja, o algo així, doncs és fantàstic. L'altra cosa que quasi em deixo això, i és important, la corona és screw. Què vol dir screw? Vale, doncs que per ficar l'hora o alguna així, la tens que enroscar-la, vale? I després fiques l'hora, i després tens que apretar i ficar-ho un altre cop fort, vale? Per què fan això? Per els metres de l'aigua, vale? És com un Seiko o un Hamilton, això també ho tenen, vale? Amb aquest, per exemple, em sembla que són 50 metres, no vull mentir, no tinc la informació aquí mateix, vale? Però és una mica menys, no és submarinisme, sinó que és de muntanya, és un altre estil de field. Aquest el pots ficar a la banyera, si vols, vale? I no li passarà res. Aquest, a la banyera, no li passarà res tampoc, però si l'enfonses molt, depenent de la pressió i tot això, doncs es pot fer malbé el Ice Watch, vale? Però aquest no. Aquest està dissenyat per anar a sota l'aigua, ja t'he dit, a 100 metres sota de l'aigua. Una persona normal no ho farà. I una persona submarinisme es comprarà abans un Seiko o un altre rellotge, un G-Shock o el que sigui, abans que aquest, però que sapigueu que teniu això, vale? Només dir que moltes gràcies a la marca Militado per aquesta oportunitat de fer un review del vostre rellotge i poc més a dir, vale? Segurament hauré deixat diverses fotos per aquí del rellotge perquè podeu veure de prop amb diferents fotos, vale? Que serien oficials de la pròpia marca. Així que, si us plau, doneu like, vale? Subscriviu-se, que és gratis, i moltíssimes gràcies per veure aquest vídeo, vale? Moltíssimes gràcies, Militado, per aquesta oportunitat i, sobretot, això, és molt una bona oportunitat. Aquest rellotge és molt xulo, és petitet, però per la meva muñeca pues, està bé, o sigui, és un tamany que està bé, i això. Si jo recomano, si és 18,5 cap a dalt, o sigui, més gran que la meva muñeca, ja no el recomanaria, però de 18,5 cap a baix és ideal, vale? Perquè ja t'he dit que, mira, us faré una comparació. Això és un 42 o un 41. Ara si em puc ficar, i em sé ficar el rellotge a l'altra mà, que us feu una idea.
Sí, és difícil perquè estic acostumat a fer-ho amb l'altra mà tot i així us feu una idea fàcil de com és el rellotge. El tinc mal ficat, però mira, més o menys aquest seria el tamany ideal i aquest és una mica més petit, però es pot portar fantàsticament bé. Així que famílies, moltes gràcies i repeteixo, subscriviu-se, que m'ajuda moltíssim a mi, com als altres canals que també fan el contingut, vale? Del seu departament i això, vale? Jo tinc encara vídeos per fer de criminologia, que tinc un vídeo molt xulo del cas del Zodiac, que me l'estic preparant, i a veure si arribem, vale? Així que moltes gràcies i ens veiem a la pròxima. Adeu!